I nosaltres continuem així. Vos recorde que tenim el nostre Facebook per a que pugueu comentar en la publicació que hem fet de Biopark. Ahí està. Per aconseguir les 2 entrades, sols heu de posar per què heu d'anar al Biopark i perquè heu d'aconseguir les entrades, per què és el que més vos agrada del Biopark. Dit això, ens anem ara a la secció d'esports que tenim els dimarts, que avui ens acompanya Vicent Cucarella, periodista esportiu, i ve acompanyat de José Vidal, president de la U de Carcaixent. Què tal, com estem? Molt bé, Susana. Tu també, que està molt bé. Molt bé, de categoria. Així estem jo en bona companyia, fabulosa sempre. Pues bueno, pues sí, portem així a Pepe Vidal. ¿Era Pepe o José? Igual, me dona Pues igual. José i Pepe és el mateix, no? Exacte. Bueno, aquí té manilles, no? Pel cridem d'una manera o d'una altra. És el president de la Unió Esportiva Carcaixent, un club decano de la província de València, i que en aquests moments es troba en la cima del grup tercer de preferent, ja que és el líder de preferent d'aquest grup, però és que a més té la condició de que està imbatit aquest equip, no ha perdut ningú en contra, porta 15 partits disputats, 10 guanyats i 5 empatats i 35 puntets en l'haver. Pepe, José, això què vol dir? Que aquest equip està ara ja, després de 15 encontres, aspirant a mantenir en els jocs de promoció i a veure el que ve, no? Home, en principi la il·lusió és això, seguir treballant com estem treballant, tant jo com la directiva, com tots els jugadors, han fet un equip que és una família, molt bon equip, i intentem estar fins a final de temporada, si podem, entre els 3 primers. Seria la il·lusió pel poble, per nosaltres i per tots. Este equipo, esta semana pasada parlant en Castillo... Este equipo no es el Sueca Unai, ¿eh? No, espera, el Sueca Unai és notícia esta setmana. Perquè ha marcat un gol. 3 gols en un partit. Què dius? Només va perdre que 7-3. 7-3 va perdre només. O sigui que és notició que l'equip de Codina, el Sueca United, marcara 3 gols en un encontre. Està bé. I a mi m'agradaria saber què pensen els entrenadors dels altres equips sobre aquest equip, no? Què penses del Sueca? Pensa. Pensa que, home, que té molt de mèrit que aquestes persones puguen aguantar ahir. Bueno, quan ahir no cobra ningú, això és un... No cobra ningú, però el sacrifici que fan. Exacte, però és un equip d'amics que saben que jugar a futbol en un equip competitiu no poden jugar, entonces se reuneixen ahí, passen bé, es fiquen golejades, se diverteixen, si començaren a guanyar seria pa d'ells com si guanyaren la Lliga, seria una festa. En un partit que guanyen és la Champions. Pues bueno, pues bé. Mira, i parlant dels 3 gols, esta setmana passada, esta Unió Esportiva Carcaixent d'esmalt de caps del president i del vicepresident Paco, que ens acompanya però està fora de càmera, pues es reperen 3 gols, que això, jo crec que en tota la temporada no vos havien ficat 3 gols encara, no? 3 gols vos clavaren. No, la veritat és que no, perquè el millor de l'equip és la defensa tan sòlida i el porter, però bueno, això ens pot servir perquè ells sàpien que tenen que cada partit, fins a l'últim minut, pelear i seguir luchant. De totes maneres, a veure, tu saps més que jo, el futbol a vegades no són 2 i 2, 4. Tenies un resultat molt bo i ells en els 10 minuts últims, jo no sé el que passa, però bueno, que som humans, les persones... El futbol, el que crea que ho sap tot és un èxit, perquè en el futbol no se sap tot. Bueno, doncs aquesta U de Carcaixent, jo vaig ser un poquet despagat, perquè per molts anys que vaig al Carcaixent també, i la gran amistat que ha tingut en els presidents que han hagut allà en Carcaixent. I estava guanyant 3-1 el Carcaixent, i faltaven apenas 10 o 12 minuts, no sé, i jo dic, bueno, pues el partit ja està controlat, està guanyat, i estàvem Leotarín i jo radiant del partit, que oferirem a nit en esta casa en l'últim minut, i nosaltres ja donàvem el peix venut. I agarra i 3-1, ja 3-2, ja 3-3, i els empaten el partit, i es lleven 2 punts que els haurà vingut molt bé per a continuar més consolidats com a líder. Així només aneu un puntet davant del castellonense. Sí, però a lo millor el que t'està dient, això ens servirà d'escarment i que ells sàpien, perquè nosaltres, tant jo com la directiva, estem a muerte en l'equip i a veure, al final tots som humans i tots ens enganyem. Va ser un lapsus de 10 minuts, un quart, i ja t'he dit que jo confio en els 22 jugadors com si foren fills meus. No s'haurà pujat un poquet els humos al cap?
Perquè jo vaig veure una actual temora que uno, central, Castells, s'empuja per cada dalt i aquesta ja va a buscar el seu golet. Ara vol ell disfrutar i marcar un golet. I vos piden una contra i ell no havia pogut abaixar i ala, i gol, què vos fiquen? No, perquè d'això... Aquestes frivolitats no se poden fer. Ja, però per això tinguem a l'entrenador, a Castillo, que és un home consagrat. Imatgen del Carcaixent del Càcer són aquestes que estan ara, veig en vostès, i en fi, el que te deia, Paco, a lo millor els jugadors ja van traient pits. Però què vols dir, el de l'equip de Carcaixent? Que pot ser que ja... No, moltes vegades, com van guanyant, se veuen ahí dalt. Passen tots. Jo crec que va ser un excés de confiança de que quedaven... Ojo, també n'hi ha que aplaudir al rival, que està luchant fins a l'últim minut. El rival no baixa braços, claro. I donar-li l'enhorabona a l'Alcàcer. I ja t'he dit que pues mira, van ser 10 minuts tontos i això pues, espere, i per això tinguem un gran entrenador, un cos tècnic que agarrarà els jugadors i es dirà, que això és... Claro. No, però sempre passa, jo sempre ho dic, passa també a nivell nacional, de que quan van els primers o per ahir se confien i la idea és quan, pam, cauen, no? Però per això tenim que intentar entre tots que cada partit país té que ser com si fos l'últim. Si al final de la temporada volem estar entre els 3 primers, que ja t'he dit que pel poble de Carcaixent, que tu mateixa saps que fa, jo no sé, la barbaritat és que no fan una promoció, donar vidilla, ve més gent al camp, des que anem ahir dalt primer, ve doble gent, se fan més passes. Això anima la gent. La taquilla, tot. Entonces, els jugadors primer tenen que comprendre que el que estan fent ells, a veure, és d'alabar, jo no pare d'agrair-los a tots, als sponsors que ens ajuden a tots, i ells tenen que comprendre que tenim que intentar seguir així fins a final de temporada, si podem, claro. Ara en quin lloc esteu? Ara primer. Són els líders. Ells, s'ha donat la circumstància que n'hi ha un altre equip també en preferent, que també està imbatit, igual que ells, i que també va primer, i és el Benicarló, que la setmana passada empatà en casa i per tant també està igual, en 35 punts, 15 jugats, 10 guanyats i 5 empatats. Són els 2 equips de preferent dels 4 grups que queden vírgens, sense perdre un partit. Però ja que està Pepe, sí, n'hi ha amistat, i ja te pregunto, Pepe, ser president en futbol de preferent o tercera divisió o primera regional, això no és el mateix que ser-ho en primera divisió, veritat que no? Així veníem Paco i jo parlant-ho, així són garrotats per tots els puestos i només podem donar gràcies a les dones que quan t'apleguem a casa, perquè me'n vaig a veure aquest equip, me'n vaig a veure perquè està a l'escola, està el primer equip, la faena que fem, tots els directius, que és el que vull que la gent se consciencie de que els directius, igual jo que tots els directius, estem a canvi de res, perdent hores, barbaritat de temps, i vull dir que no al revés, mos costa diners de la butxaca, i que damunt encara ve gent. Vosaltres no feu negoci igual que Florentino i Fernando Roig i tots estos, que aprofiten el futbol i van a les grans negocis. N'hi ha vegades que mos costa, potser falta alguna cosa i va, pues posem 50 euros, posem 100 euros, posem el que siga per poder... I sopars quan ne fem, que jo li dic a Paco, va, que tenim que fer un sopar pel primer equip o a solo altre. Va, pues anem a veure si traure diners d'algun puesto, tocant a... Costa. Que si costa... Costa. I ajudes? No rebeu ajudes? Sí. A veure, tinguem una empresa que són... Que pots dir-ho. A mi m'agrada que l'empresa que apoya el deport li se diga. Tinguem una empresa que són gent del poble, que tota la vida ha viscut damunt, som una gran família, que és el Marqueset. Exacte. Que, escolta, que estem superagraïts en ell. I també hi ha una altra casa que també... Sí, després està el Family, que també ens ajuda, que també és de Carcaixent, està el Playwing, que també ens ajuda. Sí, diferents empreses. Claro. El que va és que el Marqueset, des que entrarem nosaltres, la directiva està nova, que ja va per 4 anys, ells han estat sempre en nosaltres. El que faci falta, el que necessiteu, i ells, dins de les seues possibilitats, també s'estan apretant molt el cinturó i estan apoyant molt. I parlem de cantera, perquè la cantera de Carcaixent també una cantera que està en alça, que va molt bé, no? A veure, tinguem un amateur en primera regional. Sí, senyor. Que ha quedat diverses vegades campió. Correcte. I quan entrarem nosaltres farem l'amateur perquè en previsió de que tots els juvenils que acabaren
que tingueren un equipo per anar a jugar. I entonces el primer equipo, pues un any uno, l'altre dos, però que al final, en el futbol, al final, tot el que té que ser gent jove, i si pot ser del poble i pel costat, pues millor. I xiquets, alevins, benjamins, infantils... No, l'escola, gràcies a Déu, a veure, tinguem el juvenil en preferent, el cadet en preferent, l'infantil, i així anem a baixant, en preferent, primera, segon, i tinguem un escaló, i en futbol 8 també. La veritat és que tinguem un director de l'escola, Rubén, està Ico, que està tota la vida ahí també. Ico Vol. Que és un tio de categoria, i bueno, tota la gent que ens ajuda i que estem ahí, pues, és el que vull dir jo, una gran família, i intentem, pues, nosaltres... És una llàstima quan esteu ja en unes categories, no més amunt, i aneu els primers, que no us ajuden d'una altra manera perquè pugueu, quan dic ajudar, dic que pugueu cobrar d'això. Almenys que no vos garres de la butxaca. No, aquestes feines són molt sacrificades, així saps... És deport. Exacte, així saps que tens que dedicar moltes hores, que la família t'ha de permetir i t'ha d'aguantar moltes coses. La família. La família té que ser sacrificar. Este homenatge per a la família. Exacte. Per les dones de tots els directius que ens veuen, només donar-los les gràcies per el temps que ens deixen que puguem estar en el futbol. Perquè la família, la veritat és que se perd molt. I nosaltres no volem a canvi, a veure, nosaltres no volem que la gent ni te toque l'esquena, perquè quan les coses van bé, n'hi ha molta gent que te toca l'esquena, però quan van mal, te fusilen. Nosaltres volem normal i corrent, que les coses isquen i ja està. Això és algo paregut, ja que m'has tocat també un poc del tendre, el que feu també els directius en els periodistes. Quan escrivim bé de vosaltres, mos toqueu l'esqueneta. Quan diguem que heu jugat mal, que no vas acertat, mos tireu la cara a casa. No, però perdona que el diumenge me digueres, me vas fer un resumen del partit i te vaig dir, tens tota la raó. Te'n recordes quan s'acaba el partit? No, però jo dic, perquè una vegada està l'Alzira, queda campió de Lliga, puja a segona B. I hi ha un entrenador de l'Alzira, que te vaig a dir el nom perquè no m'importa dir-ho, que era Frank Castelló, que jo l'aprete en la roda de premsa dient-li que no m'havia agradat com ha jugat. No m'ha agradat com ha jugat, sobre que anar primer. Ai, José, ho deixo ahí... I la contestació de Frank Castelló, saps quina va ser? Vicent, tu eres del Carcaixent, tu no eres de l'Alzira. Això me va dir. A mi, que mon pare va morir seguint directiu de l'Alzira, bueno, me va sentar molt mal, això. La veritat és que no és una bona contestació. Per això te dic jo que... Perquè ells també, pobres, venen a retransmitir el partit i tot, i també per nosaltres és un plaer cada vegada que venen i tot això, però escolta, ells en la tele i el nom de Carcaixent. Bueno, què vols dir més? Jo, pues, vull que añadir que jo demanaria als polítics, sobretot, que ens ajuden, que ajuden més al Carcaixent, a l'escola. Si no saben fer un govern, com vols tu, que t'ajuden. Ja, però que ells pensen que a veure, que som molts xiquets, és el primer equip o el segon, arrastrem molta gent i la veritat, a veure, s'estan implicant, però pues, com tot, pues, a nosaltres ens agradaria demanar més i mira. I només donar també moltes gràcies a tots els sponsors. Bueno, pues esta plantilla que tu tens, Media Castellet, que antes no t'ho acabo de dir, sí, nosaltres fem un equip per tratar de no passar els apuros que passarem l'any passat, però les coses estan així, estem guanyant, els jugadors estan motivant-se i això fa que les coses vagin així millor. L'altre dia ja vaig tindre l'exemple contra l'Alcácer de que un poc que vulguis treure el pit, ja saps que te peguen una bastona contra el seu pit. N'hi ha que tindre la plantilla conscienciar de que... I és humilde, és jove, i jo ja t'he dit que confio... I és la base, la humilitat i la noblea, eh? Claro, i jo confio en els jugadors, vamos, a més, ja t'he dit que és... A veure, jo trate els jugadors inclús com si foren fills meus, vull dir que aplegues a agarrar-los tant de carinyo. Això s'agraeix. Claro, s'agarres tant de carinyo. Jo sempre s'ho he dit, tampoc vull que me vegin com un president que entra ahí que va en el traje i en la corbata. Jo sóc uno més i ja està, igual que Paco, igual que Miguel, Rogelio, que tota la gent que estem ahí en la directiva. Però sí que és veritat que quan tot va bé, genial. Quan va mal, la culpa a l'entrenador i el president. I el president, sobretot el president. Sí. L'any passat, te'n recordaràs tu, que portàrem molt de temps sense guanyar, no podia eixir ni al carrer, que si no tires a l'entrenador perquè era amic teu, que si la meitat de jugadors fora, i a última hora la meva dona així em va comprar alguna cosa i la gent i diria, però això com pot ser? I et dice, un poquet també
viure. I aquest és el problema dels presidents i dels entrenadors, perquè tu saps també que quan va mal, el president no vol dimitir. Exacte. Però jo me tinc que carregar algú perquè no se claven en mi, se carreguen a l'entrenador. Castillo és una persona estupenda. I que entén molt de futbol, tu saps. Fem molt de futbol, ha sigut jugador de l'Udelsira en una temporada molt bona d'ell, en companyia de Quique, que també jugava en l'Esportiu Alzira. I tenen un central que és molt amic teu, que és l'alma de la defensa del Carcaixent, que és Cristian Castells. De Sueca. No, conegut de Susana. És el central que tenen allí, que és el que domina el cotarro allí darrere. Veus, començant per ell, que són dels veteranos, i gent jove, han fet ell una mescla que tots es duen de categoria i l'ambient és superbo. I, claro, jo com a president i els directius tenim que intentar seguir que siguis queixina. En humilitat, en sacrifici, i que vinga a final de mes i poder pagar a tots ja. Això és el principal. Que això és... Bueno, pues jo també tinc que dir que demà dimecres se reanuda la competició en la tercera divisió. Esta setmana passada no juga a la tercera divisió ningú dels 18 grupos que n'hi ha, perquè saben vostès que es jugaven les seleccions autonòmiques en la Copa de les Nacions i ja que està fent, i de l'Udelsira n'hi havia 4 jugadors a la selecció valenciana, al final se quedaren 3 perquè Abraham selecciona, però estava Abel, estava Siscar i estava Isaac, i jugaven en Almeria. Empataren el primer partit contra la selecció d'Andalusia i pergueren el segon partit contra la selecció d'Astúries, per tant han quedat eliminats ja d'esta ronda de seleccions. Això va fer que s'aplaçara la jornada de tercera divisió i ja demà dimecres se reanuda aquesta jornada sencera de tercera divisió, llevant de l'encontre que juga l'Elche i l'Icita el dia 6 contra l'Intercity, el poderós Intercity, i guanyar l'Elche i l'Icita 2-1 a l'Intercity. Demà, a les 8 de la nit, en el municipal, en el Luis Sunyer Picó, la U d'Alzira disputarà l'encontre de lliga corresponent contra la Unió Esportiva Benigànim. Una Benigànim que avui per avui és el colista, però que esta setmana passada també ha fet una netejada de plantilla, ha donat 3 o 4 baixes, ha fitxat 3 o 4 jugadors més, perquè, clar, el Benigànim és que pertany també a una societat que se dedica a promocionar gent jove del futbol. Els jugadors que van allí són menors de 23 anys i es promocionen i després traten de fer negoci perquè això és una societat que inverteix en futbol. Exacte. O sigui, aquest serà un bon encontre. Els recomano que vagin al Sunyer Picó a veure aquest encontre de la U d'Alzira, igual que la U d'Alzira, l'Olimpia de Xàtiva també juga en la Murta, aquest encontre. El Silla juga contra l'Alcoyano, que és el líder de la categoria. L'Alcoyano no ha perdut ningú partit encara. I el proper diumenge l'Alzira visitarà el Collao per enfrontar-se a l'Alcoyano. Serà un partit interessantíssim perquè l'Alcoyano líder i l'Alzira està ahí també en joc de promoció i per tant voldran mantenir això. I si voleu añadir alguna cosa més... Jo vull que me contes què tindrem esta nit, si vegem algun partit... Sí, esta nit els oferirem l'encontre que disputar la Unió Esportiva l'Alcúdia contra l'Enguera. Un encontre que s'acaba 1-1, es dic el resultat, però de totes formes dir-los que va ser molt bonic, molt emocionant, en arribar a les dues àrees i per tant els recomano que puguem veure aquest encontre. I demà, dimecres, els oferirem l'encontre de Divisió d'Honor Juvenil que juga la U d'Alzira contra l'Alboraya. També encontre que acaba 1-1, que la U d'Alzira necessitava els 3 punts, com l'òbvia que es veu, perquè està en zona de descens ara mateixa, i està guanyant, en el minut 86 li empatar l'Alboraya i li va fotre 2 puntets que li havien vingut molt bé al conjunt juvenil de la U d'Alzira. I el divendres, ja saben, el divendres estarem Pasqual García i un servidor de vostès per oferir-los la prèvia de lo que va ocorrir durant tot el cap de setmana. José, que sàpies que nosaltres donem sort. Ah, que sí? Això és el que volem, sort. Molta sort. I sobretot salut. Nosaltres, no, ho dic en sèrio, que tot el que ve així, que ella ho pot dir, que nosaltres donem sort, que després vulguin complir o no complir és una altra cosa. Home, a veure si per lo menos... No, és que n'hi ha entrenador, és entrenador o president, el de l'Alcúdia, de l'handbol. Bueno, sí. Este és l'entrenador Eduardo Escartí. Si guanyava, venia així a tallar-se el monyo. No, pues jo... Vols que te digui... Mira, te vaig a fer una promesa. Queden 2 partits, per acabar la primera volta. Queda el diumenge que juguem contra l'Alginell i el pròxim contra l'Olleria, que van a ser superdifícils.
si guanyem els 2 partits i acabem invictes, vinc i vos convido a sopar a tots. Què te pareix? I si vols en talla hasta el moño. Lo que faci Cuidado falta. en lo que has dit, eh? Sí, sí, no, jo lo que dic que ho complica. A més, està Paco, que és el que porta els comptes, que me dirà, pues sí, pues no, pues això. Ojo que Paco... El director de Hacienda sap molt, apuntat queda, eh? Sí, te ho promet, que jo a veure que... Anem i sopem els 4. Bueno, i Maria si vol primer. Ah, i el director. I el director, home, mon I el anem i director. sopem i te convidem en Carcaixent on vulguis. Vale. Te pareix bé? Me pareix fabulós. Bueno, jo només vull dir una última cosa i ja està. La puc dir? Sí? A veure, jo només vull demanar a tota la ficció de Carcaixent que veig el sacrifici que estem fent la directiva i tota la gent. I jo només demane que, per favor, que vinguen tots els diumenges, que intenten omplir el camp, que vagin bé les coses, que vagin mal, que animen els jugadors, sobretot els jugadors, i que estiguen damunt d'ells, i l'únic que demanem és que vinga la gent tots els diumenges. I ja està. Bueno, per dit està, i esperem que recullen aquestes paraules que diu Pepe i que acudixen als 4 camins de Carcaixent. Encara que el camp de 4 camins de Carcaixent jo crec que és el camp de preferent que més aficionats acudixen. Perquè jo he anat per allà a camps de preferent a molts camps. Esta temporada, i potser estan les 4 nòvies dels jugadors, algun pare i una mare, i 4 aficionats, i res més. Carcaixent va, sent el diumenge passat, la tribuneta esta que n'hi ha en el camp annex estava a tope. Pues moltíssimes gràcies a tu te veuré, Vicent. Bon Nadal. José, està gravat el que acabes de dir. Te ho garantisse que si quedem invictes i estem ahí primer, jo ja parlaré amb Vicent i soparet. Moltes gràcies, de veres, als dos. A vosaltres per haver-nos convidat. És un honor. I quan vulgueu, ja sabeu. El mateix diem, esta és la vostra casa. Moltes gràcies. Moltes gràcies.